Bona vesprada. Moltes gràcies per haver acudit a aquesta presentació que anem a fer del llibre de Musicescola. Musicescola va néixer el curs 2014-2015. Un bon dia aparegué una inspectora d'educació en la comarca de la Valldigna i es digué als mestres de música: per què no s'ajunteu tots i feu una trobada en les escoles d'ací de la comarca? I així començaren. El primer any feren 8 col·legis d'allí de la comarca i qui millor començar que Paco Muñoz. Va ser una experiència impressionant perquè jo no ho esperava. I sobretot quantes nanos es posaren seguint les indicacions de l'escenari en botelles i en coses, participant tots. Això va ser increïble. No sé, t'esperes que canten, no t'esperes que... però l'experiència va ser preciosa. Tot el que feu per als xiquets val la pena i sobretot jo crec que disfrutareu. Jo dalt de l'escenari he disfrutat veient la imaginació que tenen. Jo he d'agrair la participació del Severí i de tot el professorat perquè sempre m'ha recolzat molt. I ara sí que està Vicent, puja i que ens diga les seues impressions sobre el projecte Musicescola. El dia que va vindre el conseller comentaren que la música en el Severí és una de les senyes del col·le d'identitat. Totes les escoles que han participat en Castelló, de la Musicescola de Castelló, és que va ser increïble. És l'única que jo he vist i em vaig quedar al·lucinant. Musicescola està lligada sobretot a una formació. Tots els docents rebem una formació a l'inici de curs que va lligada a totes les activitats que formen la trobada, com bé ha dit Pep anteriorment. Venen els companys i és a mode de reunió, un poc de reunió de què és el que anem a treballar o de quina manera ho fem, de quina manera portem endavant el projecte. Hem creat un model que és el model Musicescola, que veiem que és un model que ha triomfat i que té èxit i que després ha sigut reconegut. Per a Musicescola, qualsevol mestre de música estar dins ja és el principal premi. Després hem tingut altres guardons que la veritat sempre ens alegren i ens donen una projecció. El primer que van guanyar va ser el de la Fundació A3 Media, el de Grandes Profes, Grandes Iniciatives, que va ser en Madrid. L'any següent van guanyar el Valdir i Reixac, una experiència en grup, perquè és molt important aquest projecte perquè cada un portem la nostra visió individual, però l'important és el col·lectiu, que cada un ens sentim escoltats i cada un ens sentim que estem participant. Que van tindre la sort que ens consideren el Premi Banqui al talent musical d'experiència pedagògica musical, i l'últim que han guanyat va ser el que ens ha portat avui així, que és el dels Premis Micalet, i el que fa és que plasmem en un llibre totes aquestes 5 edicions que hem tingut fins ara. Este projecte, el que estava dient, sorgís igual que tots els projectes de Musicescola, sorgís a partir d'una necessitat que tenim el professorat de música, de crear i de treballar col·laborativament i en conjunt. I la recompensa més gran per a nosaltres és que els xiquets i les xiquetes tinguin aquesta recompensa i que en un futur recorden el seu professorat de música. Ell és Pasqual Pastor. Pasqual Pastor va ser el responsable de normalitzar la música. Allà estic parlant-vos l'any 88, finals de la dècada dels 80 i 90. Enhorabona pel vostre treball. Un projecte educatiu musical i de defensa de la llengua també, merescudament guardonat, que ha interconnectat a tants alumnes i mestres d'escoles valencianes. Musicescola és un exemple ben clar de que la música és un recurs pedagògic de primer ordre i que aquest treball el posa en valor d'una manera, com enteníem des del jurat, que no s'havia fet fins ara. És una manera evident de com l'escola vertebra el territori i fa país, i això per al jurat era molt important. De blanca arena, mirada plena d'enyorament, un vaixell del riu Velà, ai com fugia la vida mia per la mar gran.
li fem entrega d'un xocotet de tall en nom de tota Musescola. Bueno, ja, moltes gràcies,